que ens estan parant aquí al carrer per unes preguntes de biologia. Avui som aquí, a la plaça del Blat, per descobrir què sap la gent de Valls sobre neurociència. Seguiu-me que ho descobrirem. Què pot ser? Molt bé. Ara és elecció, no em facis dir. Sí, molt bé. Però no sé Vale. quina. No, és que no sé. Podries ensenyar-me l'axó? Això no. No, això, perdó. Això, molt bé. Sí. Això ja, no? Sí. Aquí tenim el nucli de la neurona, s'envia el senyal cap aquí i això el que fa és contacte amb una altra neurona. I aquestes cèl·lules petites d'aquí, que es diuen cèl·lules de Schwann, quina funció creus que tenen? Transmeten, no? Tenen estan la aquí al mielina, no? Molt Per bé. accelerar el procés. Molt bé, home, per accelerar el procés i per protegir l'axó. Sabeu què és un neurotransmissor? M'has de dir el nom de 3 neurotransmissors. Això no és de la meva edat. Jo què sé. Això el meu fill portava de biologia ara. Truqueu-lo. No. Oxitocina. Vale, l'oxitocina. L'estàs trucant, eh? Ai. I el GABA, El GABA, val. Tenim un. l'acetilcolina. M'has dit els més complicats. La dopamina, per exemple. Que ens estan parant aquí al carrer per unes preguntes de biologia. El nom de 3 neurotransmissors. Jo què sé. 3 neurotransmissors. Neurotransmissors de què cony? Jo què sé. Vinga, va, adéu. Bon intent. De moment n'hem dit un. L'adrenalina. Molt bé. Quan fem esports de risc, ens L'adrenalina. puja. Molt bé. Vale. L'adrenalina, no? Que diuen quan fem esports de risc, esports d'aventura, puja l'adrenalina, que fa que s'activi molt el cervell i comencem a suar, no? S'acceleri el batec del cor. O l'oxitocina, per exemple, que és la que diuen que és el neurotransmissor de l'amor, que quan estem enamorats. I la serotonina, que és la de la felicitat. Que també hi ha una cançó dels Manel que diuen puja la serotonina. També és un neurotransmissor. No ha sigut tan greu. Moltes gràcies per la teva col·laboració. Moltes gràcies per l'estoneta.